A Eurofitness estem preparades per començar. Per fer un gran pas endavant. Un pas per convertir els nostres clubs en espais sostenibles, compromesos i actius. Espais on no hi hagi lloc per la discriminació. Volem comprometre'ns i començar a actuar. El repte és massa important com per no intentar-ho. El meu cos, el meu planeta.